Menges, però el teu cap encara està fent scroll. Aquesta minissèrie és per reconnectar cos i ment mentre menges sense normes rares. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu ritual i t'envia una guia per a orientar-te. El problema no és que no tinguis força, és que sovint menges en pilot automàtic. Dreta, mòbil, pressa, i el cos no arriba a donar-se'n. És com escoltar música amb el volum massa baix. La cançó hi és, però no la perceps. 3 senyals que indiquen que estàs en automàtic. Arribes al final del plat i ni ho recordes. Busques una mica més, tot i estar plena. Confons cansament o estrès amb gana. Avui prova això. Abans del primer mos, pausa de 10 segons, una respiració lenta i pregunta't quina gana tinc del 0 al 10. Si vols fer-ho fàcil cada dia, ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escriu ritual i t'envio la guia.